Doncs benvingut, Ignasi Muntanya. Què tal, Josep? Amb els teus... Jo pateixo molt per tu últimament. Per què, per el tupé? No, pel tupé, sí, però... És que saps què passa? Que des que tens tupé, per dibuixar-te necessito més... És més complicat. Clar, és més complicat. Els telespectadors no m'estan veient, però el Josep m'està fent un retrat. Ensenya-ho. No, de moment és una caricatura. Jo avui no el veig, molt bé. No, és una caricatura, però a més amb aquest paper no em queda molt bé. Això... És caricatura avui, eh? Ah, vale. L'estava entenent al revés. Vale. Veus? Ja ho faré. Un dia et farem... Farem un altre millor. Farem un altre perquè aquí... Però el tupé aquest m'agrada, és més exagerat. El tupé t'ha quedat bé. El tupé ha quedat era el punt realista. clau. Clar, és que... No. És que estic reciclant el paper. Per això és molt cutre, eh? Perquè, Da igual. Deixem-ho estar. Ja ho farem un paper sense reciclar. Farem un paper. Digue'm. Avui... Aquest noi un dia se'ns escalabra, fa alguna... Doncs mira, avui corríem perill, eh? Perdona, i després que es va fotre amb una banyera plena de gel, i aquest tio pulmonia doble, pneumonia... És un valent. És un valent. Sort que aquí tenim mitja doctora, que m'acaba d'enterar, i jo ho he donat. La Sara vindrà al rescate. Ah, mira, la seva mare. Doncs avui hem corregut perill, sí. I li hem fet també competència al Sunyol, a la secció. Sí? Sí. Bueno, avui el... Sí? Vale. Avui el challenge es deia No te rías. Ostres. Malament. Qui Em costaria molt. riu pringa. Ah, vale, ja ho entenc. Qui riu pringa. No es pot riure. Anem a veure-ho. Hola, gatos y gatas. Hola, gatos y gatatas. Vale, ¿qué? Hoy vamos a hacer un challenge de chistes malos. Es decir, yo voy a explicarle unos cuantos chistes a ella y ella me va a explicar unos cuantos chistes a mí y no nos tenemos que reír. El que se ría más veces... ¿Por qué, El copo ha ladrado. Y no pasa nada. Otra vez. Vale. Hola, gatos y gatas. Hola. ¿Y ese efecto de retraso? No sé. Hola, gatos y gatas. Hola. Bueno, hoy vamos a hacer un challenge que es de chistes malos. Es decir, yo le explico unos cuantos chistes a ella. Me has asustado. Y ella me explica unos cuantos chistes a mí. Oda. Y el que se ríe más veces pierde y tendrá que hacer penitencia. Penitencia. I know your bitch is gonna like that. ¿Quién empieza? Yo. Mira la cámara, que yo estoy en la cara que vas a ver. Ah, no me de reír. Claro, se supone que no te tienes Sí. que reír. Que más veces se ría, Vale. que más veces se ría pierde, ¿vale? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Vale. ¿Por qué un elefante no puede viajar? Porque la huella digital no le entra en el pasaporte. No, o sea, yo no vale. O sea, lo había aguantado y hasta que tú no has acabado... No, esto no cuenta. ¡Has reído! No, hostia, ya lo habías contado y estaba y entonces... No, te has reído. Mamá, en el cole me tiran migas de pan. No le hagas caso, Paloma. No hace gracia. Que te rías. No hace gracia. ¿Cómo que no? Es muy bueno. No lo entiendo. Mamá, en el cole... Porque se llama Paloma. No me hace gracia. Toma. Él se ha reído una vez y yo Me da mierda. Vale. Ahora otro. Voy. Un avión está llegando al aeropuerto. Y la torre de control dice: aquí torre de control. Aquí torre de control. ¿Cuál es su posición? Pues estamos aquí sentados José y yo delante de los relojitos y los comandos. No. No, es muy malo. Esto es un hombre que va a la ferretería y dice: oiga, ¿tienes serruchos? Y me dice: no. ¿Y cierras? A las 8:30. A ver, cierras. ¿Te estás riendo? No. Sí, 1-1. O sea, 1-1. Vamos. No me he reído casi. Que sí te has reído. Vale. Mira, me compré un reloj. ¿Qué marca? Pues la hora, hombre. ¿La has pillado o no? Sí. Es que te estás concentrando demasiado. Claro, porque a mí lo que me hace gracia es cuando te ríes esto. Bueno, voy a decirte un...
Espérate que lo tenía aquí. ¿Cómo se dice suegra en ruso? Estorbo. No sé, no, otro nombre. Estorbo. ¿Sabes? No. No. Vale, adiós. Es mi hermano. Vale. Breaks. Vale, un señor llega a la ferretería y dice, me da un pote de veneno para matar cucarachas. Y el de la ferretería dice, para llevar, y se pone, no, mira, si quieres te la imaginar cucarachas. Si te ríes tú, tampoco no vale. ¡Se ha Porque... reído! Joder, es que esto... Él se ha reído 2 veces y yo una. ¿Cómo se dice papel higiénico en japonés? Limpia culos, limpia caca. Yoshikito kakita. Gracia, es que no hace gracia realmente. ¡Qué Sí, rabia! Yoshikito kakita. No, no me ha hecho Sí, gracia. sí. Hola guapa, ¿me das tu teléfono? Sí, claro, hombre. Y luego yo con qué llamo a mis amigos. Hace gracia. No hace gracia. Sí, porque debe de tener el número. Ya está. No. Vamos, 1-2, ¿eh? Tú te has reído Tú 2. te has reído 2 veces y yo una. Vale, no, vamos 2-2. Vale, esto es una entrevista de trabajo y le dice, nivel de inglés... No, mira para allí, no mires el móvil. Nivel de inglés, dice alto. Traduzca amarillo. Yellow. Úselo en una frase. ¿Me da un vaso con mucho hielo, por favor? 2-3. Vale, mira Vale. la cámara fijamente. Cuesta más mirar a la cámara. Ahora los 2 últimos. Señor, a su encendedor lo que le pasa es que le falta chispa. Ah, claro, con esa razón me aburro tanto fumando. No, vale. Es que... No. Es ¡Se ha que... reído! No. ¡Se ha reído! ¡Se ha reído! ¿Cuál es el animal más antiguo del mundo? Es que este me hace gracia. El pingüino porque está en blanco y negro. Ah, No. no. Joder, pues estamos 3-3. Has de decir uno y yo otro. Vale. A ver, están en un juicio de divorcio, ¿vale? Y el juez le pregunta al acusado, ¿y usted? ¿Y usted por qué no devolvió la pulsera? Y sobre, porque decía tuyo para siempre. No me ha hecho gracia. ¡Venga! No me ha hecho gracia. ¡Que no quiero yo castigo! Es que no me voy a reír ahora. Pero yo no sé. Hola, ¿está Agustín? No, estoy incomodín. ¡Vamos! ¡Sí, sí, sí! Tenía presión encima. Tenía presión encima. Está bueno este, ¿eh? Joder, qué rabia. Te ha tocado, te ha tocado. Vamos a ver la penitencia, ¿sí? Penitencia. Vale, chicos, la penitencia es que la Claudia tiene que bajar todas estas escaleras a la pata coja y luego volver a subir. No, no. También la pata coja. Habíamos quedado solo no subir. Venga. Amor, No, pero sin coger, sin coger. amor, me caigo para adelante y me rompo los dientes. Venga, Son muy va, empinadas. Hoy no, tío. No. Qué muy difíciles. Es que son muy empinadas. No. Estás haciendo trampas. No. Si no hay huevazo, ¿eh? Que
habéis visto que es una tramposa, pero tramposa. No se vale, ¿eh? Te mereces un huevazo, pero te perdono. Hola, Coquito, saluda. Ah, que me chapas mi pecho. Tu pecho. ¡Hola, chicos! ¿Qué tal? Pobrecillo, que le dan unas alturas. Las cámaras, estímulo. Bueno, hasta la semana que viene. ¿Sí? Hasta la semana que viene. La tramposa ha perdido. Adiós. A ver, mira para Bueno, pues... Has guanyat tu, no? Sí, està Agustín, no, estoy comodín. I... Veus? Tu també haguessis brincat. No, jo segur que hagués perdut. Sí. Això podria fer entre tu i el Sunyol, i el que perdi, pues... Ui. Ah, mira, sí, el Sunyol explicant acudits. I que rigui dels dos, Sí, li perquè- tirem un ou. Em guanyes tu. Però Li tirem un ou. El Sunyol no ha guanyat mai, no ha fet mai, o sigui, no ha rigut mai el Sunyol. Has vist algun dia? No, però tu a vegades en algun t'has rigut. Ja, El Sunyol... algun. O aquí pringaria la Gemma segur i li cau un ou a sobre, i ja està. Bueno, A veure, on feia això, eh? ja ho veurem. Ja t'ho dic jo. Bueno, Ja ella veurem. riu més que jo, però ja està bé. I fins aquí. A casa ho podríeu provar, això, no? A A casa casa ho podríeu. és un joc divertit, també. Jo m'ho passo bé, sí. Jo m'ho passo. Bueno, hi ha qui juga a les prendes, hi ha qui juga al parxís, doncs això del riu està molt bé, no? Sí. Sí, sí. Compte amb el que jugueu a casa, eh? I per què rius? A res. A veure, no, a veure per on vas, eh? No, no anàvem per aquí, no anàvem per aquí. No anem per aquí. No? No. Vale. Doncs, Fins aquí, no? molt bé, moltes gràcies, Ignasi. Avui no m'ha fet patir, perquè ha sigut una cosa Avui no. light, però a vegades fan coses d'un pointings i coses d'aquestes. Pointings. Posar la cara amb una d'allò plena d'abelles, coses molt salvatges. Sí? Ui. Sí. Ja, No m'ho ja ho esperava, faràs, eh? Però, doncs bueno, bé, ara anem a passar a Sabies què? Estàs aquí, eh? Sí, la meva secció. Anava a cridar-te Gemma, no, ja està aquí la Gemma. Doncs vinga, anem a escoltar-la. Ignasi, gràcies per estar aquí. Una setmana. Fins la propera setmana. Doncs bé, doncs comencem en Sabies què? Què sabíem? Ja comencem? Sí, va. Molt bé. Doncs en el Sabies que avui parlarem sobre errors que els homes cometen a l'hora de vestir-se formalment. Ja està, ja està. No, jo crec que et convenia. Sí. Llavors s'ha de Sí, comentar. perquè avui porto un jersei que em queda gros. Ja per què? ho he Bueno. vist, però no sabia si dir-t'ho o no. Sí, perquè em sembla que vaig posar a la secadora i no el tenia que posar a la secadora. O el tenia que rentar amb aigua freda i em sembla que l'he rentat amb aigua calenta. Com ha anat això? Bueno, però aquest explica. és tema formal. Ah, va. És a dir, per anar a esdeveniments tipus bodes... Ui. Clar. Això és molt important, eh? És important, a prendre nota. Molt, perquè he vist cada cosa que té la marinera. Clar, llavors ara ho comentarem perquè a mi també és que ho veig i se'm Horrorós. crema la retina. Sí, Tal qual. horrorós. Llavors, s'ha de vigilar molt amb la mida de les peces de roba. Per exemple, les americanes aquestes que van fins aquí, Sí. o curtes, i les Ah. camises també fins aquí i tal, això Fora. fora. L'americana i la camisa ha d'anar a la mida de la persona i la camisa ha de sortir una mica de l'americana. Clar, però és que la gent, Sempre. perdona, hi ha No, digues. persones que es casa o fa la primera comunió, no sé com va això, i es pensa una americana dura per tota la vida perquè és clàssica. Llavors, Clar. aquesta persona que s'ha casat amb 50 quilos pesa 120 i segueix portant la mateixa jaqueta. Abans li arribava aquí normal i ara arriba aquí. Clar, i aprofiten la mateixa... Sempre la mateixa. No, s'ha de canviar, ha de comprar segons la talla i l'edat, no? S'ha d'anar sempre bé Bé, i elegant. correcte i elegant. És el que parlarem. Llavors, hi ha molta gent que li agrada portar la camisa per fora, no per dins pel pantaló, sinó per fora, i s'ha ficat molt de moda. Llavors, això es pot fer, però si és informalment. Correcte. És a dir, anar amb traje i la camisa per fora, mai, Fatal. perquè és superlleig. Oh. És superlleig i es va posar de moda als Estats Units i la gent ho ha seguit i de veritat que no, perquè és zero elegant. Llavors, el coll de la camisa, o sigui, quan tu t'apretes el coll, has de deixar que passi un dit. Si passa un dit és que et va a la mida, perquè hi ha gent que diu que li apreta, que li va més ample. Llavors, t'has de buscar una camisa que et pugui passar un dit en el coll i així sabràs que és la teva. La I prova també- és la prova del dit. La prova, Vale. la prova del dit, ha de passar un dit. Vinga, va. Llavors, molts homes, no sé si t'ha passat, Sí. no es posen corbata perquè diuen que els hi apreta, que els és incòmode, que no pot respirar. Jo no m'agrada la corbata, però quan s'ha de posar, me la poso. Es posa. Sí, i bé. Clar, és que el que passa és que molta gent, o sigui, molts homes, no se'n posen perquè diuen que els hi apreta. I el Sí. problema no és la corbata, És el coll de la camisa. és la camisa. És la camisa. O sigui, la corbata no és que apreti o que vagi petita, perquè la corbata, vulguis o no, fas el nus
I tu pots adaptar i modular a tu mateix. És la camisa que va petita, per tant, no es canvia la corbata, sinó es canvia la camisa. I el problema és de l'home perquè envia la senyora a comprar la camisa, però no és per tu I la creu que és camisa. la corbata el problema. Compra la camisa, tio, i vés i te la proves, però envien a la senyora hasta a comprar els gallumbos, la camisa, la corbata, tot. Llavors tenim problemes de no saber vestir bé. Sí. Llavors, què més? Bueno, i després a vegades veus un tio que dius, bueno, està medianamente bien vestido, però amb una corbata que dius, mare de Déu, d'on collons ha tret aquesta corbata? Saps què passa amb les corbates? Sí. Les corbates és un tema. Sí. Perquè la corbata, bueno, si jo ho tinc entès, tu m'ho diràs millor, Sí. va segons l'estatura de l'home, no? Deu haver com... I, home, i els colors depèn també de la camisa, Però la mica. mida deu anar per l'alçada, suposo jo. Sí, també. Vale. Clar. Què passa? Que hi ha nois que porten corbates pel malic o corbates que ja passen l'entrecuix, per dir-ho així, I corbata con la corbata, clar, i la corbata ha d'anar just tocant el cinturó. Sí. I aquí després ja és amb la una seva mida. agulleta, que hi ha una agulleta molt maca, que es posa, si vols. Perquè no es mogui. Ah, I això és un altre tema. Hi ha gent que es posa com es diu? L'agulleta. l'agulla de la corbata. Bueno, per aguantar la corbata, que Un això és... passador, una agulla, Sí, un el passador passador. de la corbata, que això Sí. és perquè no es mogui la corbata. Hi ha gent que es posa el passador i l'armilla, o sigui, el xaleco. Sí. A veure, l'armilla i el passador fan la mateixa funció, que és aguantar que la corbata no es mogui, perquè és molt lleig que una corbata es vagi movent. Clar. Per tant, si us fiqueu l'armilla, no us fiqueu al passador. I si us fiqueu al passador, no us fiqueu l'armilla, Fixa't tu, perquè fan la mateixa funció. Vens molt ben instruïda, Vinc sí, molt, t'has vinc informat molt molt bé. informada. I això Sí. també passa, però és que ho dic perquè em sap greu que la gent cometi aquests errors perquè són molt bàsics Sí. i no s'ha de fer. Hi ha gent que també es posa els tirants Sí. per aguantar el pantaló Pantaló. perquè no caigui i també el cinturó. Sí. Home, Els tirants i els cinturons És el fan mateix. la mateixa funció. Clar. Per tant, no us figueu les dues coses perquè queda molt lleig i és o una o altra. També hi ha després el porte de cada persona i l'elegància natural que tinguis. Això Clar. és molt important. Clar, l'elegància es porta dins, però Clar. si ho pots modular i treballar bé... Clar, perquè tu pots veure un senyor, un pedazo Mercedes gamma alta i no sé què vulguis explicar, i baixa, el veus amb unes sandàlies, amb un pantaló curt, o sigui, que li va, Sí. que no li queda bé, una jaqueta per aquí, una corbata Clar, groga que sí. no pinta ni queriendo. Clar. Ai, saps què em fa molta ràbia també? Les sabates i el cabell és molt important. les sabates, tema sabates. Sabata i cabell és el La gent primer. que va amb un traje, per exemple, tot negre, Sí. allò que s'ho conjunta i tal, I unes bambes. i Ah, no. no, espera, les sabates negres sabates. i el cinturó marró. Però hi ha gent que ho fa realment i Sí. penso... És que quan et mires al mirall no te n'adones que algú no Però és que potser està no en té distància. un cinturó negre i un de marrón, que és molt fàcil. Pues que no llavors et tingui. canvies les sabates i Clar, t'ho fiques amb el color. clar. Però no pots anar amb les sabates i el cinturó de colors diferents. O sigui, Jo el crec cinturó que i les sabates van amb el mateix Tant color. senyors com senyores, tant bombons com bombones, sí, home, bombona, És veritat, ja tenim apodo, eh? sí, Els bombons. tant uns com els altres, hem de començar sempre peus, ben calçat, cabells, Clar. els pots dur llargs com jo, els pots dur Com jo. rapats, els pots dur com vulguis, però els cabells i la sabata sempre impecable. És molt important. Portis llargs, curts, m'és igual això. És molt important. O entrenes o... és igual, però sí o És no? que el que passa és que com que tenim els peus allà baix, la gent s'ho descuida perquè es pensa que no es veu i realment Però les sabates diu molt d'una persona. Si a vegades he anat a alguna que m'han convidat, no, això de la tele no és dona per això, i m'inviten molt i gustosament hi vaig pues, a inauguracions o el que sigui, i veus gent que porta un traje i dius, home, pues està elegant, i mires a baix i va amb unes I, bambes, però clar. velles, a més velles, no? Clar. Però tio, o unes sabates Sempre s'ha de velles, portar bé les sabates. velles, brutes, unes sabates brutes no es poden dur la vida, senyors, a la vida, ni que sean Cibago, ni que sean Pepe, ni que sean Manolos, ni que sean nada. Mai. Sí, és veritat, I saps també què passa? És horrorós. Els mitjons. Ui, Hi ha, no, gent que va, ui, ui. hi ha gent que va amb tot el traje, les sabates, aquí el cinturó, Sí, senyor. tot superbé, Sí, i mitjons esportius. sí. Senyors, no, mai us poseu mitjons esportius, aquells blancs, que es veu tot el traje i uns mitjons blancs. Mai. Això, Mai, el perquè mitjó si us blanc és el més horrorós de l'horrorós, i es porta molt. la Es gent. porta molt, i si ho El fas per mitjó blanc. esport, No, perfecte, però però no, hi ha qui formalment no, va mudat mai. amb mitjons blancs, sabata negra. Mai. Ja ho sé, És que però és terrible. no se l'entera. No, és que els estem dient Sí. perquè s'ho apunten. Bueno, hi ha el mas de Nova Bas, és un senyor amb un traje en blau marí fos, que dius, bueno, està bé, unes sabates netes i brillants, correcte, amb uns mitjons grocs i verds a quadrets. Clar.
És que ara hi ha la moda M'has aquesta... matat, tio, m'has matat. Hi ha la moda aquesta de portar els mitjons colorits, a la moda hipster, Sí, i clar, bueno. això informalment està superbé. Informalment. A mi m'agraden inclús, però, I ara van però amb traje no. Ara va la gent va en sabates amb mitjons d'aquests tipus deportius que no es veuen, que sembla que no en portin, Sí. com uns piquis. Bueno, això està bé, Està això bé està bé. perquè és informal, Clar. però quan anem allò de... Home, tu imagina tu que vas al Palacio de la Moncloa, tu allà al Palacio Miravet, Amb els mitjons esportius. amb el Camilo VI, la Leticia, el Felipe... Camilo VI, no, Felipe VI i la Camila aquella, i tens que fer una recepció. Home, sisplau, heu d'anar elegants a lo que toca. O sigui... Exacte. És que el que passa és que, com que la gent ho veu a l'altra gent, es pensa que està bé, i que un error sigui freqüent no el converteix en correcte. Ha de ser correcte. I la gent ha de saber vestir per què suposa i tot. Per exemple, això em va interessar molt, quan tu vols posar-te un traje, vale? Hi ha camises que porten aquí 2 botons, vale? Com la que porto jo. sí. Les camises amb botons no van amb corbata. Clar. No van. O sigui, si tu vols portar-te un traje i portar una corbata, la camisa no pot anar amb botons, mai. Perquè es veu que al segle passat a Anglaterra, els jugadors de polo, quan jugaven a polo, portaven camisa i se'ls hi movia. Llavors es van posar els botons. Perquè no mogui, coi. Clar, es van posar els botons i llavors és com o sigui, se li va donar un sentit casual i deportiu, saps? Saps el que trobo a faltar que ara no es porta gaire? Potser és El què? molt clàssic, però sempre m'ha agradat. Els gemelos. Ah, això és molt elegant. I no es porta gaire. Això és molt elegant. Antigament eren d'or i totes aquestes coses. Perquè s'han A mi anat descuidant m'agradava. els petits detalls. Sí, m'agradava molt. Igual que m'agradava molt les senyores... Els barrets m'encantaven també. a gorros, i les senyores amb gorro, i les senyores amb perles. La perla, a mi m'agrada més que l'or. És molt maco. És molt elegant Però la perquè perla. és una joia clàssica. Sí, però, però tu ara poses un collar de perles... No és perla. No, dic que tu te'l posessis, o qualsevol noia jove, i encara que sigui... El Sunyol. Bueno, el Sunyol, sí. El Sunyol diu jo. El no, Sunyol però vull que t'afavoriria. m'entenguis. Qualsevol noia jove que es posés un collaret de perles i queda maquíssim. afavoreix- Anant d'esport i tot, queda molt. Afavoreix A mi molt. m'encanta. Bueno, i dit això, Sí. ja està, o què més? Sí, seria això. Senyors, aviam si poseu atenció, que Prengueu avui la nota. Gemma ens ha donat una lliçó que de veritat que a vegades vas a llocs a Barcelona, no vull donaré noms, invitat o no, he anat a vegades a llocs que se suposa que són elegants, entre cometes, i penós. A I la gent vegades no sap penso, vestir. el que estic fent el ridícul soc jo perquè he vingut baquejat, superbé, perfecte, i faig el ridícul, perquè és que ja tothom va amb bambes, de qualsevol manera, amb samarretes, amb camisetes... Vull dir, és un escàndol. Però Si es vol tindre un mínim d'elegància, s'ha de saber vestir en cada clar, ocasió. és que jo sempre vaig així molt d'esport i tal, però quan considero que ja no em puesto elegant, intento anar elegant, per almenys. Però a vegades faig el ridícul, Amb aquests punts, ara ja... Faig el ridícul perquè arribes allà i dius, bueno, però esto què? No era una fiesta d'elegante. ¿Dónde estamos? O la fiesta blanca, no? I tothom va de rosa, vermells, però jo vaig de blanc, tio, estic fent el palomo. Ja, aquí. la gent s'ha pres molta llibertat. El palomo, no el bombón, no, el palomo. El bombó. Bombona. Senyor, senyora. M'ha agradat, això del bombona. Sí, els bombons ens despedim, no? Sí. Sabies que avui... Sí. No, ja El sabies què? El sabies què el despedim? Ah, el despedim, sí, home, però ara ve a el la secció. Challenger. Challenger, no? L'hem fet el Sense- Challenger, no? No, ara ve l'Albert, el seu L'Albert. company. Ojo al gato. Ojo al gato amb Albert, vinga. Benvingut, Albert. Ja està, sí. Te'n toca, tu, sí. Sí, però estava col·locant, a veure una cosa, Albert, Josep, o sigui- benvingut. Bueno, va passar res, és coses del directe, El home. tema, quan aneu a treballar, o sigui, només que arribeu us poseu ja a treballar? Clar, si o sigui que no? sí, estem estressats. Aquí sí. Això és el gat estressat. Aquí no, M'he de col·locar, Ojo al gato. deixar les cosetes... I aquests Hauria- vocalistes? Sí, no toquis. O sigui, per què toques? Home, Puc? deixa- Puc o deixa què? tocar, pobreta. Però és la nova, Ah, pobreta, Josep, què? és la nova. Albert, ja portem Sí. uns quants programes. Ja no és nova. esto és droga, o sigui, és Però caca, Tu caca. l'has vist amb ella aquí ja fa dies? Sí, per això... s'ha fixat. s'ha de- Per això, No, però és nova. veritat. O sigui, això és la droga de la societat, són revistes. És la droga d'ara de la societat. Clar, o sigui, les grans televisions, evidentment com el programa El Gato, no sé si us heu fixat, però tenen departaments dintre dels passadissos, jo què sé, A3 Media, Telecinco, i aquestes històries tenen... Marte V.
Marte V, hi ha departaments especials, a dintre hi ha gent desintoxicant-se del tema de les revistes, de la premsa del corazón, saps? Es fan exorcismes. Sí? Ah, sí? Sí, sí. Què dius ara? Josep, nosaltres tenim unes imatges exclusives, i tot això provoca les revistes. I això no es pot tocar? No, és droga. Ah, És droga. no toquis, No, ja és que... m'ha quedat clar. Ja que ho diu. Mira, Anem a mirar. Mira. Sí, espera, cálmate, hombre. A mí me ha mirado Telecinco para que libere a este hombre. El poder de Telecinco. El poder de Telecinco, sálvame de Lux. Lo salvamos de la Pantoja, del Pantojín. ¡Paz Padilla! ¡Paz Padilla! ¡Todos liberados! A mí me han traído a mí y a este lo libero como sea. Desde Argentina, un argentino no se resigna en un caso de esto. Jorge Javier Vázquez. A Vázquez también, es el primero. A ver si se adelgaza un poco. Venga, vamos a liberarte, te voy a liberar por el poder que me ha concedido Telecinco Deluxe. I coses que passen, bastant denigrant. Esperem que es recuperi aviat. Sí, esperem perquè el susto que ens ha fumut. Aquest noi. És que, clar, parlem, Josep, de passes. Ara hi ha aquestes passes que hem estat parlant ara que arriba el bon temps, hi ha aquests canvis de temps. Hosti, hi ha una passa, vaig estar ja la setmana passada, que estava una miqueta... Però quina? Hi ha moltes, eh? Sí, Ah, però passa de què? Per això hi ha moltes passes. passen d'un costat a un altre sense avisar. Ah. O sigui, et destrossen absolutament tot. Sí? Sí, jo he vist grans empreses, sobretot empreses d'autònoms, que tanquen. I posa ahí cerrado porque soy malo. No, si no hay nadie más, pues ¿quién va? Pobre gent, clar, aquest treballador es posa malalt. ¿Quién va a abrir? El tema que afecta és a la societat, sobretot també a les televisions. No passarà a les televisions que nosaltres ja coneixem, sempre quedaran obertes, però les passes són ells mateixos, són ells mateixos. És una passa. I, ostres, que malament que es passa, ara arriben, que malament que es passa el tema quan estàs malaltonet. Ui, no m'expliquis, de veritat, Us cuiden a casa? A mi sí. Bueno. Ma mare és metge, així que... Ell ho té fàcil. Avui he sortit 7 vegades. Ha tingut fàcil, ell ho té fàcil. Sí, el tema és que, quan arriben aquests canvis de... Uita! El caloret! El caloret de l'infern. Us recordeu, no? Que ballava com es deia? No sé. No sé com es deia. Sí, aquella de València. De València? Sí, la presidenta de València. Sí, No sé com es deia. No me'n recordo. Sí. El caloret faller. El caloret faller, mira, l'estàvem escoltant. És que arriben els canvis, Josep? Hi ha les falles a València, no? Sí. No sé si encara... A partir del dia 19, no? Sant Josep. Sí? Bueno, ja s'estan fent, però la festa gran em sembla que és el dia de Sant Josep o por ahí, Andrà. Ho tindrem Ho tindrem present per si surt el caloret. Sabeu, si voleu regalar alguna cosa. És que és això, és això, nois. O sigui, arriba els canvis de temps, ara plou, ara neva, ara cau pedra rodona, prim, salta la gresca, salta... ¿Quién escribe esto? Sí. O sea, ¿por qué me pones esto aquí? També hi ha una passa als col·legis de polls. També. Això sempre. És que els microorganismes ho saben, Lluís, i fan festa. Ells fan festa. Fan festa. Les falles. Aprofiten. Mira-te'l. Ara torna a sortir, anem amunt, anem avall. Vinga. Poner lo que os dé la gana. Si da igual. Però bueno, escolta, no sé si ho sabeu, la velocitat d'un estornut, ho sabeu? No. A 160? A ver, tampoco te pases, Josep. O sea, si un estornut va a 160 km per hora, imagina't el que deu ser les dentadures dintre d'un geriàtric. Deuen sortir... No, tenen una mitja de 70 km per hora, que ja és. Déu-n'hi-do. O sigui, en centre urbà et poden multar per estornudar, A partir d'ara no es pot estornudar al centre urbà. Joder, és que fot estornuts. A 70 per hora. No sé si heu anat en bus, metro, etc, però jo he vist gent al costat meu fotre'm un estornut i llegar-me, saps allò? No, el que és molt molest És tan molest, això. és allò que diuen, està tirant, com es diu això? Està tirant vicaris, o com ho deien allò? Gapos. No, quan parlen, estan tirant com...
Gapos. Sí, això es diu. Sí. Bueno, Que parlen i tiren obispos, Sí. no sé, Sí. tiren... Josep, los perdigones. Sí, Se llaman perdigones. Oh, això sí que és horrorós. Això fa un Yo he visto ràbia. perdigones tan Vale. grandes que tenían, o sea, se podía saber lo que había comido esa I persona. després la gent que els fa una mica d'olor, per dir-ho bé, la boca. Posis, ja ho sabeu. Rentis les dents. Tot ben Rentis les provocat. dents i si ve alguna de l'estómac que pot ser, doncs hi ha moltes coses, no? Tot ben provocat Tu que ets pel... mig doctora, no ho saps? Això? Jo sí. No, que a vegades els fa pudor a la boca a la gent per els Un xiclet. jugos Home, plàsticos i coses famoseta. rares. Sí, un xiclet és una bona Xiclet opció. i coses ambientadors. Són els microorganismes que afecten, foten a la panxa en l'aire i vinga, fiesta, ¿vale? Però per si hem de amenitzar, per passar-ho millor al tema dels catarros, jo recomano, sobretot per aquesta gent que està a casa i us vol recuperar, i no per nosaltres també, perquè estem bastant... ¿Por qué ria? No entiendo. A mi el que m'agrada és que diuen, això serà un virus. Sempre que que hi ha algú i no saben ben bé de Tots què és, són virus. un virus. Tots són virus. Aquests virus... Aquests, No existeix encara el pan de antivirus pel cuerpo. Imagínate, ¿no? Si tu vas jo què sé, Carrefour o alguna cosa, i te'n vas a la secció dels DVDs. Mira, vull un antivirus pan de bo, pa tu. mi. Sí, sí, hasta internet hi ha virus i totes aquestes coses, no? Coses que passen. Això, s'ha iniciat a #0, no sé si coneixeu, que és aquest canal de Movistar Plus, un programa que es diu Fama a bailar. És veritat. És una mica un posterior programa de joventut, el tema d'OT, no? Que ha agafat molta força, doncs ara és Fama a bailar, ¿vale? El programa conduït per Paula Vázquez i en emissió els divendres, cada divendres a les 9. ¿Por qué te ríes de Paula Vázquez? No entiendo. Vale? Ens narrarà les vivències i superacions de 16 concursants aspirants a millor ballarins del territori. Vale? Josep, per què dibuixes? Perquè et sento parlar i m'inspiro. Avui li ha donat per fer... Un senyor mirant És que la si lluna. faig una pregunta, Un senyor no li puc fer amb ella. amb un sombrero. Perquè ella serà becària. Mira, O sigui, mira. no tinc la confiança Mira, en ella. aviam si saps- ¿Quieres droga? Toma. Ai, gràcies. Albert, a veure si saps què és això. Què és això? Un senyor mirant la lluna. Un senyor mirant la lluna? Amb un sombrero. Home, és Res. bastant... Podria ser l'Albert. Sí. I no sé per què he dibuixat això mentre li deia totes aquestes històries dels virus. T'has inspirat. Aquí, bueno, esto falten estels. La droga. 4 estels. es ojo al gato. Sí. Estigueu molt atents perquè vienen curves. Està molt bé, Josep, però, ojo, tenim notícies també d'un dels últims concursants que no va poder passar a la ronda final. El tema del jurat estava en grans dubtes de si volien que entrés o no. Tot és una qüestió de que no arribava a coordinar gairebé el tema de les passes. Tenim l'exclusiva del càsting i anem a veure'l perquè no... Sí, és que sap greu, però... No hi ha desperdici, no? No hi ha desperdici. Mira, va, O sigui, de fet, tindrien que haver-li donat únicament un programa per ell. A veure si aprenia. Mira. Falta el último. La Torre de Giralda. Bienvenido a la clase de los 7. Yo vengo aquí a trabajar. Y vengo a trabajar con lo mejor. Quiero gente con cojones que venga a defender lo que tanto ha soñado en su vida. No te toques tanto y atiéndeme, porque el protagonista ahora soy yo. ¿Fama? 5. Gala, please. No son muchas para ti. Sí, la verdad que está rodeado. Bravo! Però com pot anar bé el país així? Com pot anar bé el país pa'lante pa atrás si per això no va bé? No sap Pa'lante ballar. pa atrás, però... No sap. Sí, Josep, sort que no l'han agafat, perquè si no, o sigui, enfonsa també el programa. Em posin a una acadèmia de ball, aquest senyor. No l'agafa ningú. És tard ja. Avui dia has de saber ballar una mica. O sigui, apúntate a salsa o jo què sé, o haz salsa en tu casa. Pero muévete, si es el 69 y dile que no, y el puente, ya está. El 69?
Sí, bueno, són passos ja... No has sentit això? No, però clar, jo dic el 69, que estava dibuixant aquí despistat. Josep, és que no segueixes el... No, jo he sentit 69, què passa aquí? Quin programa és aquest? Sí, la Carol ja et va ensenyar uns passos de ball que eren suficients com per no lligar, vale? Però eren interessants. Vale. Total, jo també sincerament us dic, no convidaré mai a un polític d'aquesta talla a ballar el dia del meu casament. I si ho faig, Dios nos coja confesaos, faré el ball abans de menjar, vale? Perquè la gent no li provoqui nàusees. El que és un gran bailarín diuen que és l'Aznar, aquell que deia ¡España va bien! Aquest? Aquell era un Yo sé bailar bien, juego al pádel bien, todo lo hago bien. Pues pero subo a coger el libro con una escalera bien, bien alta. És interessant a vegades, és interessant a vegades dir el momento ese de súbete aquí baila, però no vamos a hacer, ¿sabes? No, però que sí, que el senyor Aznar és un gran bailarín. Total, això és l'Ojo al Gato. La setmana que ve més i intentarem que millor, o acatarrats o sense acatarrats i això. I amb virus o sense? O amb virus o sense. Amb passes o sense. Sense virus, sí. A veure si ens arrossega ja tot ja... I acabem. Molt bé, doncs Albert, Gemma, avui anem a despedir el programa amb un videoclip del Gato Estressado, d'on va vindre la idea, amb aquesta cançó del Gato Estressado, d'un cantautor, bueno, molt humil, però que fa el que pot, i en aquell moment va fer una cançó que es deia El Gato Estressado. I aquí va vindre la idea del Gato Estressado, i veurem a l'autor d'aquesta cançó fent una de les coses que més li agrada, que és cantar, i ens despedim amb aquesta cançó que va donar vida al Gato Estressado i segueix donant-li vida. I com sempre diem, si beveu, no conduïu, i si conduïu, no beveu. Sí? Bueno, tu tens cara de que no veus. No tinc carnet, jo. Ah, no veus? No bec, però no tinc carnet. No veus i no condueixes, ho tens estupendo, home. Bé, doncs ja ho sabeu, sigueu feliços amb la mesura que pugueu i fins la setmana que ve. Petó. Caminando, rompiendo el silencio por el horizonte, compartiendo con mi sombra la suave lluvia y un frío que pela, la manzana que Eva me quiso vender. Pero yo, gato experto, no caí en su trampa. De cuatro patas cayó mi gato, capao y cabreado. Mi gato está estresado, subido al tejado, estresado, arañando a la luna, estresado, entre la vida y la muerte, estresado, 7 vidas le han robado, estresado, 7 veces tropezó, estresado, con la misma gata, estresado, mira tú qué mala pata, estresado, olvídate de esa gata. Sigo andando suave, suavecito, paso a pasito por la orilla de un mar de dudas. Sin duda esto es una canallada, que mi gato pierda sus vidas por esa gata que mala pata. Mira mi gato, capao y cabreado, gato estresado, gato estresado, gato estresado, gato estresado.
quieras beberte de un solo trago toda la vida por esa mujer, como mi gato que se ha quedado sin sus 7 vidas que le ha robado. Esa felina, amigo Paco, que solo una vida tienes, no quieras acabar como mi gato, estresado, subido al tejado, estresado, arañando a la luna, estresado, entre la vida y la muerte, estresado, 7 vidas le han robado, estresado, 7 veces tropezó, estresado, con la misma gata, estresado, mira tú qué mala pata, estresado, olvídate de esa gata, estresado, subido al tejado,